Bé, gràcies per la presentació. Bé, jo vas acordar en Fregina que ell parlaria del seu llibre, evidentment, que per això ha vingut, i jo faré una cosa més concreta, que és el tema que hi ha al sud del País Valencià, que és quins són els gèneres versats. Els gèneres improvisats o versats, perquè és que versar és com es diu, realment aquí al sud valencià hi ha més que res, que és versar, també en català es diu versar, en altres variants de la nostra llengua, però si diem versar, igual que diem a tocar un instrument diem sonar, que al camp d'ells encara es diu, no són tocadors, ni són músiques, que toquen instruments tradicionals diuen sonadors. I en això coincidim casualment amb Mallorca, que també diuen sonadors, i inclús a l'agrupació que a la resta del País Valencià se li sol dir rondalla, que possiblement sigui un aragonesisme o un castellanisme, així al sud valencià encara se li diu un so. Igual que li diem a una música, la música, a una rondalla de músics se li diu un so o un grup de sonadors. Però bé, i en això he centrat. Si voleu, el que començaré parlant és sobre un article que ara va publicar, suposadament, el diari Informació avui, però que no ha publicat, i com és un full, doncs el resumir simplement en una lectura, un resum, perquè jo la meva xerrada la faré sobre vídeos, perquè vegeu els gèneres a partir de gravacions, que és molt més didàctic. Però la presentació, si voleu, la faig, és un full i és el que suposadament volia que publicara avui el diari. I el camp versat ho trobo al camp d'ells. Amb el nom de camp versat ho trobo cantat, però també recitat, es coneix al sud valencià una manifestació de poesia popular improvisada d'acord amb una rima i una mètrica i amb un contingut que respon a l'interès espontani del moment. Esta manera de formular poesies ja apareix a l'antiguitat clàssica, la poesia d'Homer o en els trobadors medievals i es perllonga fins a l'actualitat arreu del món. A Espanya, este art poètic és cultivat per glosadors balears, heu vist un repàs de la banda que acabem parlant i també de la resta de la Mediterrània en la exposició Fregina, però bé, és cultivat per glosadors balears i pitiusos, per versadors valencians i catalans, per versolaris bascos, per troberos de l'Alpuxarra, que ja que aprofiten que es diu Alpuxarra, doncs ho diem en valencià, Alpuxarra. Granada i Almeria, que és on està compartida l'Alpuxarra, Múrcia i comarques andaluses veïnes, etc. Són estos darrers, els murcians i els andalusos, lligats molt d'ells a agrupacions tradicionals de música popular anomenades quadrilles, sons o colles d'arguilanderos, que en diem així, que a ells també es diu colles d'arguilanderos o argilanderos, casualment com a Múrcia, a la Randa diuen, corregir-me tu, diuen argilanderos, no? Argilanderos, perdó. Ben coneguts al Baix Vinalopó, ja que han actuat al costat de versadors nostres com ara José Alonso Ruiz del Santa Polero, que aprofita també per a dir que Pepito Antón, que pensava que no vindria, ha vingut, que és este home que va vestir de blau, que és molt vergonyós, i ha conegut la tradició del camp d'ells, i l'altre dia a Valverde el vas conèixer i va ser per a mi tota una il·lusió de que almenys el que jo parle que estigui continuat en una cadena de la tradició, no? Doncs ara ell igual inclús pot parlar ell també. Gran figura del trobo i introductor del valencià en els gèneres enversats típicament, entre cometes, murcians. O sigui, el Santa Polero, que va morir, que també li diem el Manco, era un versador que, per cert, té un article dedicat a la revista La Vella, dels primers articles que va fer, no recordo el professor de Santa Pola, Biel, com es diu? Antoni Mas, va fer un article sobre el tema del trobo i ella va tractar el tema i parla sobre la seva figura. També la que és cronista oficial de Santa Pola, oficiosa, segons em va dir l'altre dia, perquè ja sabeu que alguns ajuntaments volen canviar els cronistes depenent del color i de les idees, però continua sent ella la cronista, no recordo el nom, però li va dedicar un llibre que es diu Versos que llenaron mi vida. Este és Tito, no puc descansar-lo, és un llibre que va fer i va prologar, ara us dic, la cronista de Santa Pola. Sí, no tinc el nom ara, però no me'n recordo, però bé, este era el personatge que per a mi és referencial al sud valencià, que és José Alonso Ruiz, el Santa Polero. Mètricament, aquest tipus de cant enversat, de tipus murcià, sempre entre cometes, es presenta al sud del País Valencià sota els gèneres del trobo, que és una quarteta inicial recitada amb 4 quintetes
cantades que acaben ordenadament amb cada un dels versos de la quarteta. Ara ho veurem en un vídeo. La glosa, casualment coincident amb la terminologia de les Illes Balears i Uses, que és el mateix començar amb una quarteta i després fer dècimes que acaben amb el primer vers, el segon, el tercer i el quart de la quarteta. La quarteta en si, la quinteta, el ovillejo, molt rar però practicat, i la dècima o espinela. Estos són els peus mètrics, per entendre. Aquestes estrofes són cantades tenen com a suport melòdic els gèneres musicals de la malaguenya verrial en la modalitat de trobar o florear d'Oriola, de l'horta d'Oriola, que ara veurem avui, o l'aniversar de Guardamar, que també veurem. Després la malaguenya granadina, que se li diu aquí a ells l'alicantina, com a replegar aquesta denominació, o un altre tipus de malaguenya granadina que és l'11, que es diu el verderàs. I això emparenta precisament amb la denominació que té el camp d'estil valencià de l'horta i les riberes que diu l'1, l'1 i 2, l'1 i 12, i així tenim la denominació de l'11. També a Tàrbena, un poble de la Marina, també tenen aquesta denominació a un tipus de vara o d'estil o de palo, com diuen en Andalusia, del camp melismàtic. Està el fandango també flamenc, anomenat el fandango simplement, que veurem una gravació, l'aguilando o pastorès, com també li diem al sud valencià, i la guajira. I tots això normalment són interpretats per homes que poden ser cantadors i versadors al mateix temps, o bé cantadors amb un lafarillo o chivato, que és el que els versa. Per exemple, al camp de Cartagena és usual o és més comú que una persona xive a l'altra que ha de cantar. Al camp d'estil valencià també, al camp que hi ha l'Horta, les Riberes, també com a castellanoparlants, també està el camp d'estil valencià, també hi ha una persona que és el versador en si, que xiva a cantar. Bé, i un guitarrista acompanyat o no d'altres instrumentistes. Normalment, com ha dit Regina, amb una guitarra, per exemple, a Menorca fan ja camp versat, a Xapi Renxer inclús també una guitarra ja era suficient com per a fer una enversada o una velada trobera. Així mateix, un altre tipus de cant enversat o versat netament valencià el formen els gèneres melismàtics del camp valencià d'estil, que és el que acaba de citar, que és més conegut al centre del país i possiblement centre-sud, bueno, centre-nord també, perquè arriba a Castelló i a les comarques inclús de l'Alcalà. Es practica l'1, l'1 i el 2, l'1 i el 12 i la riberenca. Aquests són els estils més coneguts. Últimament, un estudiós que es diu... com es diu este? Se m'ha oblidat. Carles Pitar està reivindicant uns altres gèneres, com per exemple el xafat o la licitana, entre cometes, que nosaltres hem arreplegat per així, i l'alicantina. Però bé, encara cal furgar una miqueta més per saber si això són gèneres versats o no. Perdó, gèneres melismàtics o no. I després estan les albaes, que són les que es fan en Salamit i Tabal, les quals són conegudes amb el nom de Folies d'agost, que avui les farem també una mostra, copletes a Benidorm i a l'Alfàs del Pi, que ara veurem uns vídeos sobre aquest tema, i les cançons a la Mare de Déu que fan a Saló, també a la comarca de la Marina o de Marquesa, on són casualment interpretades per dones. Ja no és per l'home, sinó per dones, i a més cada vegada més en valencià, perquè hem de reconèixer que aquesta manifestació del camp versat, tot i que no ha marginat el valencià, realment s'ha expressat més en castellà, possiblement perquè la tradició tinc un origen, o aquesta tradició en concret de versar aquests determinats gèneres venint del sud, també possiblement perquè per als valencians sempre estaven acostumats entre cometes a la llengua castellana i era una manera de demostrar que eren bilingües. Però bé, com he dit, el Sant Apollo va ser un dels que va mostrar que el valencià es podia versar i ho va fer amb tots els gèneres, amb tots, en quarteta, en quinteta, en dècima, amb trobo del to forçat, amb trobo del preu tallat o cobla partida, ho va fer en molt. Fins i tot en Ovillejo, que ara comentarem que és una cosa raríssima que es faça per Ovillejo. Bé, entre els versadors valencians, populars o professionals, participants en les nombroses versades o enversades que es concedien al Celso valencià, amb música solen dir velada trovera, però al Celso valencià enversades o versades, doncs entre totes aquestes que s'han fet i es feien en ventes, casinos, no en este nou que hi ha, ventes, casinos i bars
del Camp d'Elx hi ha persones importants, conegudes per aquesta comarca, per aquesta terra, com és Vicent Alarcón, el tio Fregió, que és tota una referència. Vicent Alarcón era un versador del Camp d'Elx, que a més era corresponsal de la revista El Tio Cuc. Per als que sou joves del tot, jo ja no, però tinc el carnet jove, però bé, era una revista que hi havia satírica, que es feia a Alacant, que va de versions dels anys de la dècada dels 30, i el corresponsal d'ells era Vicent Alarcón, i l'home publicava les seves poesies allí. Però no només poesies, aquest home també versava, alerta, perquè ara parlarem de l'atenció que hi ha a ells. A ells hi ha dues tradicions, la del trobo recitat, o el vers recitat i el vers cantat. Hi ha les dues tradicions que també existeixen a Múrcia. Altres persones en la investigació, o quan vas estar per així pel Camp d'Elx, que vas censar, eren persones com Bernardo Canals, Tomàs Boix, Tomàs Antón, Martín Pomares, Carles Antón Trabuc. Tots estos més o menys eren de la Valla. No sé si Pepito igual ho ha conegut i em pot rectificar. També tenim a Andreu Gómez, el tio Andrevico, conegut, i Vicent Sepulcre d'Elx, que segons em va dir Pepito va morir fa uns anys, crec que aquí farà un mes, perquè això farà un mes al poble, una persona encantadora per fer este sepulcre. El Santapolero que parla d'ell, el Misto de Santa Pola, Baltaret el de la tenda de Puçol, amb C trencada, per si algú té dubte. Jeroni Brotons d'Algorós, Jaume Coves el veterer de Matola, Antonio Alonso, Bertomeu Banyuls i Pasqual Jiménez el Saraño de Valverda. La veritat és que Saraño, igual que jo tinc un record grandíssim d'esta persona perquè tenia un coneixement del tema del vers grandíssim i mira, també m'han dit que ha faltat coses de la vida, li vas demanar que gravar unes cintes i al final mira, la dona els ha tirat a la brossa pensant que això no tenia valor. Són de Valverda, ells eren de Valverda. Jerónimo Meseguer, Manuel Solivella i Juanito Heredes d'Oriola, també coneguts per aquesta comarca perquè hem de dir que els oriolans també pujaven, no només a viure i a vendre la verdura que cultivaven, sinó també han viscut en el Camp d'Elx, algun d'ells, i juntament amb murcians encara han vingut i encara venen a partides com d'Aimés o el Derramador a fer versades convidats per les versions de festes, no totes, però moltes de fora del Camp d'Elx encara tenen consciència i en les seues festes conviden a troberos murcians a fer vers, cantar. Diu, i així com nombrosos troberos murcians de Cartagena, Beniel, Patiño, Fuente Álamo, que han vingut històricament al Camp d'Elx i a l'Horta d'Oriola o Vallsegura. Acabava l'articlet dient, desgraciadament este inveterat costum està en plena decadència al Camp d'Elx, a pesar del procés de repopularització que es viu en altres zones de l'àmbit que acabem de parlar, com ha explicat el company Fregina. Tanmateix, els amants de la cultura elxana tenen avui l'oportunitat, per avui, d'assistir a ells a una versada que de segur no els deixarà indiferents i que esperem que servisca per conscienciar les nostres institucions sobre aquest fràgil patrimoni immaterial il·licitat. Bé, sobre aquest tema dir que farà 2 mesos, per recordar, van tindre la sorpresa, doncs encara hi ha gent que recorda quan jo treballava aquí a Elx, a Cultura i tal, i des de Cultura m'han cridat unes treballadores i m'han dit, mira Lluís, volem fer això, hi ha una partida rural d'Elx, que és Valverda, que ens ha demanat fer una versada, que tu vas anar allà, on ens van conèixer. I tu podries organitzar alguna cosa d'aquestes? Bueno, doncs encantat, si el que es tracta és de difondre això. I doncs, gràcies a aquesta persona, Maria Eugènia, que és la treballadora d'això, i bé, també a la festa, no em recordo com es diu la presidenta de les festes de Vallverda, Isabel, va dir, vinga, Lluís, veniu, i vam organitzar allí en uns murcians i uns valencians, vam fer una velada que la tenim a internet, vull posar els vídeos, i la veritat és que va causar molta... va agradar. Sobretot perquè a Valverda no és com a l'Aimés i el Derramador, que tenen consciència, i ahir la generació de 50 anys cap avall no sabia de l'existència d'això, era una cosa molt esvaïda, no? Però
però sí que és cert que la gent que va vindre, els que eren majors, van reconèixer que això era una tradició que estava més que vigent en la seva època, no? I va ser tot un orgull que el dia de la dona damunt anaren 6 homes a cantar a les dones en diferents gèneres. I ahir és on vam aprofitar una cosa que a mi m'agradaria que a partir d'ara fora present, i per això m'agrada que el casal Jaume I acollir una xerrada com aquestes, pel fet que va molt relacionat amb la recuperació del valencià. I el que van fer a Valverde va ser introduir al costat dels gèneres murcians, entre cometes sempre dic murcians, perquè també podem dir que són valencians, perquè quasi s'han practicat, de la dècima, de la malaguenya, etc. Vam introduir els gèneres valencians que, primer, cantava Santa Polera en valencià o va arribar a cantar-los, i després també altres gèneres que no n'hem conegut. Perquè ara he censat, fent l'article, hi haurà més d'una desena de gèneres valencians al País Valencià documentats on es fa vers improvisat. I en aquesta actuació m'ha agradat molt, de fet ja ha eixit una actuació més per al centenari de... no sé si centenari de naixement o cinquantenari d'alguna... no sé ara ben bé, però jo crec que és el centenari de la mort de Santa Polero. Des de Santa Polera ens han demanat que anem allí a fer el mateix. I això està molt bé. Això està molt bé perquè si podem tornar a rellançar el tema seria magnífic. També dic una cosa, i toques ferro, no sé si això és ferro o el que siga, però bé, la Universitat d'Alacant fa no res m'acaba de demanar un projecte per introduir per mitjà d'alguns cursos aquest tema. La veritat que seria molt interessant que en la universitat hi haguera una mena de càtedra o hi haguera anualment algun curs per ensenyar, perquè, bueno, Fregina és testimoni, tu has vist que això està tenint una transició grandíssima i a la gent jove li està agradant moltíssim, això del fet de conèixer el tema del versar, i si va avant, doncs és un tipus de podríem rellançar la tradició. I més eina aquí que ho necessitem, perquè, per exemple, a Alacant, parlar d'aquestes coses és parlar d'una generació de 80-90 anys, al Camp d'Alacant. La gent, quan no siguem majors ja, això ja no sona. Però el camp és encara es fes. Primera, perquè encara és viu, i segona, perquè quan no és viu encara hi ha consciència. I això és molt important per a poder recuperar una tradició. Que la cadena tradicional encara no s'ha trencat. Bé, aquest era l'article que havia fet en premsa. I bé, molt ràpidament parlarem dels gèneres. Bé, sobre els gèneres recitats, que com he dit estava Vicent a l'arcot del tio Fregiot, que per cert no sabut mai... Bueno, per cert, el tio Fregiot també era autor, si mal no recordes, i ell era del Terorio dels Javares, no? Era ell autor o no? D'una obra de teatre que bé, jo almenys he vist en viu en una casa del camp no sé si encara la tradició continua o no, però jo sabia que tots els anys una família del camp es dedica a representar el Terorio dels Javares, que és una obra teatral, uns anys de costums il·lícita, i jo no sé si encara continua, però jo puc donar-se que fa 10 anys vaig anar vestit de llaurador a l'antiga i vaig veure la representació. Doncs este era l'autor precisament d'esta obra de teatre. Bé, el tio Fregiot era un dels destacats, i és per fer una línia del temps, el més antic que tinc documentat, antic dels gèneres recitats. En principi, en una revisió del tio Cook de la revista apareixen quartetes i quintetes. No m'estranyaré que apareixen dècimes, però tampoc he fet una garbellada molt intensa del tio Cook per saber tot el que té este poeta. Entre altres gèneres, la quarteta, com veieu, té dues formes d'interpretar-se. AB, poden rimar primera i tercera, segona i quarta, o pot fer-se en redondilla, les dues del mig que rimen. La quinteta, que en són 5, que també pot ser AB o ABABA. La rima en poden ser una sí, una no, una sí, una no. La dècima, que té una especificitat, o espinela. El ovillejo, que ara veurem, que també són 10, però és d'una gran dificultat. De fet, m'ha sorprès veure en internet que hi ha una pista cantant en ovillejo. En la tradició, crec, sud-americana, no ho veurem. El sonet de 14 versos, possiblement aquest sigui el gènere més culte, no? El gènere que és, entre cometes, el culte, no? Que s'ha tractat més en poesia escrita, no? Per exemple, la mare de Lluís, ella quan diu, no, però a mi no em digues versadora, que a mi em fa vergonya, perquè jo això m'ho he de pensar, mon pare sí, però bé, versador és tot el que versa, té igual si ho verses
això ho diu el Majoral, no? El que interessa és que tu verses, si ho fas més pensat o menys pensat. No? Després està el trobo, que és una quarteta inicial, en 4 quintetes que explica Tadés, i ho farà al moment, i glossa, que és una quarteta inicial més 4 Ds. Això és perquè fa el gènere recitat. Si mal no recorde, igual Pepito un poc corregit, jo diria que el Vicent Sepulcre, o no sé qui, pujava de vegades abans d'una vegada i feia alguna poesia. Veritat? Ell portava la seva carpeta i les poesies que havia ell creat aquesta vesprada o tal, les llegia. Ell feia vers recitats. Vàries poesies. Fent el que ell havia fet, és un poeta, La vesprada anterior ja, vinga, a veure. Era capaç de pensar-les, També era capaç. Possiblement, perquè després de tant d'això, la veritat és que li hauria de brollar de seguida. Igual era perquè l'home no gosava fer-ho en públic, però segurament, però la majoria que sabem fer vers... Era pastor i tenia temps per escriure. Era pastor i tenia temps per escriure. Inclús ta mare, el dia que la vam expressar, ens en van fer una. El que passa que ja és més humil, no, però a mi no em poses. Però és veritat que si tu controles la rima, té igual que la pugues fer escrita, que hi ha un test de reflexió, que la pugues també fer improvisada. Bé, passem als gèneres cantats, perquè els veieu, no? Per començar a parlar d'aquests gèneres, que a veure, això que estic explicant ara ho farem per escrit en un article de Caramella, que li vaig prometre a Fregina, jo no sé si n'és un número de la gent, però si no, el següent, tot això apareixerà. A veure, perquè jo i internet no som amics. Mireu, això és un exemple que vam fer en el casal Quiocull d'Alacant de Malagueña Floreà. El que no mirat és si va si tenim so. No he provat això. No està connectat. Espera. Com ho fem? S'escolta algo, però no. Se sent? Jo crec que poc, no? Bé, aquest és un estil que es diu la Malagueña del Trobo, la Malagueña del Trobau, la Malagueña Floreà, que fa l'Oriola, encara es diu, igual s'ha apagat la llum, no? També sí, encara que la gravació no és de molta qualitat. Però és una Malagueña que fa l'Horta d'Oriola. De tota manera la cantarem ara, però bé, és una gravació que vam fer fa un mes i mig. Andreu. Ni un mes. I esta Malagueña la solen interpretar a la Barca d'Oriola, una quadrilla que va acompanyar per diferents músics que un d'ells és el relevo. Perdona, espera. Molts i a més això en fi. Bé, que està fent Javi, que ha vingut, que Javi quan parlava Fregina ha sigut alumne i és alumne de Victorieta, la cantadora de cant d'estil valencià, i Àngel, que també està així davant, que ha vingut del lloc nou d'en Fenollet, ell hi estava versant a Javi. Normalment en la tradició d'Oriola el cantador ja canta i versa, però bé, nosaltres ho vam fer així, primer perquè Javi no és versador, ell és cantador, i bé, ho vam exposar d'aquesta manera. El que ha fet ell és una quarteta, però en la tradició valenciana, precisament vam documentar en el Palamó, en un article de fa 100 anys, que també feia fandango o malagueña,
per quarteta, o sigui, tant per quarteta com per quinteta. Aquest és un dels estils que veureu avui, que és malaguenya floreada. Això ho apagarem, no? Espera, com ho farem així? Després tenim la malaguenya versada, que no tinc cap vídeo perquè no s'ha fet cap vídeo, és un tema que van recopilar fa 6 anys a Guardamar del Segura. Avui l'interpretarem així. És molt curiós, és una malaguenya que es canta amb la base d'una mazurca. I un home major que es diu Patricio Morales, gràcies Ricardo, Patricio Morales de Guardamar, l'últim sonador, a més aquí hi ha un guardavarenc de pro, casat en una guardavarenca, però bé, quasi, però voltes allí. Bé, doncs Patricio Morales, que encara viu, ens va transmetre la manera de cantar la malaguenya i d'interpretar, perquè l'home era violinista, a Guardamar, també la farem després. Després està el que es diu així al Camp d'Ells alicantina, que és una malaguenya normal o un xafat, com se li diu a ells. El xafat se li diu normalment a l'hora de ballar i van a fer el xafat o van a fer la malaguenya. Doncs a l'estil i a la rapidea que té la malaguenya de ball es versa. Això és més complicat, perquè el versador té menys temps per a poder pensar cada paraula o vers. Per això us he fet malament. Així. Tenim Emilio. Este és l'amic Emilio, que és murcià, ell és versador o trovero que diu a Múrcia, és component del so d'Alacant, i per malaguenya de ball o alicantina va versar. Això va ser l'any passat en un... no fries. Esta és la melodia que s'ha fet servir al Camp d'Ells per a ballar el xafat. Ell farà quinteta. A l'esquerra teniu catalans cantant per Fosa, tenim els valencians de l'Horta cantant per Can d'Espí i Emilio representant la tradició sud-valenciana i murciana. Com ha dit Regina, ell es presenta i després saluda a la gent que m'està atendiendo. Diu, ell vol agrair al seu públic que té. Poden veure vostès este vídeo, a més per a mi una de les coses, una meravella que este vídeo es gravara. Primer que gravara i es pensara, perquè demostra com en diferents llengües i en diferents tradicions musicals es pot versar, perquè al final d'este vídeo que posa velada els versadors, si ho busquen en YouTube, veuran cantar precisament a Emilio per diferents estils, no de la seva tradició, sinó la tradició catalana va arribar a versar per 6 paraules, que es diu, com diem aquí al sud valencià diuen paraules, a València diuen terços, no, Javi? On tinc a Javi? La paraula també es diu paraula, el que és el vers. També es diu mot en la tradició, evidentment és un sinònim, en la tradició balear, no? Fictiusa. Però ell va fer per 6 versos quan ell domina la quinteta i la quarteta, però no les posa de 6. Però va arribar també a fer-ne de 6. I Xuri, que és el que ha comentat, també la fa per dècima, la fa per 7, la fa per 8 versos i la fa per que siga. El mallorquí, la veritat és que és tot un fora d'escena. Bé, este és l'altre estil. Nosaltres no els farem avui. Si vos quedeu a sopar, que interessa que vos quedeu a sopar, ja farem d'aquest estil. Del ball. I a més voleu ballar a l'estil il·licità, que és una cosa que des que la Bacallada ens va ensenyar, jo crec que hacia ells ja no ho hem fet mai més. Com és el ball tradicional del Camp d'Ells. El dia que hi hagi altres aires en l'Ajuntament, doncs a veure si podem fer un disc
i una publicació sobre aquest tema. Bé, després està la Quinteta per Fandango. La Quinteta per Fandango la tinc en este CD, interpretada per... això té lector també, veritat? Interpretada també per els murcians, però també és com a mostra que es feia així al País Valencià, en un cicle que es va fer al Museu de Belles Arts de Castelló, i és el que diem el Fandango Flamenco. És l'altre tipus de fandango que a vostès els sonarà. Bueno, jo m'imagino que a tots els que no estan acostumats a la música tradicional, tot el que és sentir alguna cosa de fandango els sonarà andalús. Però esta és la música, i això ho vull explicar, és la música que s'ha sentit com a pròpia aquí al Camp d'Elx, però no perquè sigui andalusa. Perquè al Camp d'Elx el que més s'ha practicat com a ball tradicional fins a la Guerra Civil era la cota, que diuen en castellà jota i en valencià ara d'escola diem jota, però el que es diu cota i la malaguenya o xafat. Al Camp d'Elx ara el m'he sentit com a propi. El que passa que aquestes melodies que sentim ara possiblement diu, ah, això ens sona andalús, però és que això és el que era típic així. Les dues formes de ballar era la cota i la malaguenya. Després hi havia una altra cosa per a ballar, que era el fandango, que és un tipus, que ara això és sinònim també de malaguenya, però realment aquí al Valencià dir fandango era un tipus de, com si fos de cota afandangada. I aquests tres ritmes eren els que ballaven els il·licitants abans de que vinguera el ball agarrat. Després va també una que se m'oblida, clar, que ells va ser famosa per això, era el bolero. El bolero encara hem trobat gent, però no el bolero este modern, de Machín i tot això, sinó un bolero que encara que té la base rítmica igual, però era una forma de ballar més elaborada. Això era sentit també com a propi pels il·licitants, però se l'edenen. Encara el Camp d'Elx ens han dit, si eres molt ballador, diu, ah, esta és molt bolera. Una persona era molt balladora, que sabia de ballar de contes, que això ho veureu després dels sopars, si això ja ballarem alguna de contes, diem, esta és molt bolera. La xiquica esta, o la xica esta és molt bolera, perquè sabia ballar molt. Bé, això, a veure, després de la pista, està parlant de fandango. Què fa? Ahí tenéis. Porque esto es andaluz, es una altra manera de interpretar o de cantar versar. Això és el pandillero que ha mort, és el que canta. En esta tarde trovera mostramos nuestra poesía, pues de buena manera con vosotros hoy en día puede lucirse cualquiera. És un fandango i si heu sentit, la vam compartir per tres troveros, tres versados que comparteixen diferents versos. Este és un altre dels estils. A veure què fem. Seguim. Tenim després el 11, que no el posaré perquè el veureu ara. Després la dècima per Guajira. La dècima per Guajira la dècima és molt més difícil perquè són 10 versos. Clar, no podia posar el Santa Polero perquè el Santa Polero està mort i no hi ha cap vídeo a YouTube. Però millor en una escola, dos troveros murcians, o millor dit, un cantador murcià i un trovero, cuando me empapa de amor.
claríssima, molt més complicada que una quarteta, clar. Després està la quarteta per trobo. Fecina parla del tio Juan Rita fa 2 anys. El Santa Bolero també em crea, que és, ja explicarem això que és. És una quarteta amb esta base musical. És el Juan Rita i el seu net, que no és net, que és Javi. Van a cuadrilla a ver, la cuadrilla es como el tío aquí al carnet de Sarrilanderos o la cuadrilla del sonador. Javi, que es el net, entre comillas, hace una cuarteta y la hace y contesta en una cuarteta igual. Bé, ahí l'home està dient que li han agradat 2 del públic i evidentment ja va a clavar-se en 2 del públic i a causar la gràcia, que és l'efecte que interessa. Bé, jo he arribat a sentir de tot, fins i tot de mides del membre viril masculí i els dos ahí estar lluitant de si a un se li empina, l'altre no, és que poden dir de tot. Clar, això causa una gràcia que la gent és el que realment està esperant, a veure quan es claven entre ells, entre un jove i un vell, a veure que aguanta més. Bé, després està la quarteta per trobo. No, aquesta és la, perdona, és la que he posat, perquè són quartetes. La quarteta per Aguilando, que és el que aquí existia a Elx. Fa poc, precisament, en la revista de Sòpera Elx, apareixia un article que parlava sobre l'Aurora i parlava de l'Aguilando. En la recerca que vam fer així, realment és que en veritat ens parlaven dels Aguilandos i el que va ser el professor, com es diu este home que era major, Carabetes, ens va explicar, ja també ha faltat, ens va explicar, i la seva germana, que vivia en el Raval d'Elx, no sé si encara viu la dona, ens va explicar que també es fa per Aguilando. De ahí el nom, que aquestes quadrilles de sonadors es diuen Aguilanderos, com a barranda, no? Doncs este és un altre estil que es viu al camp, a l'Horta d'Oriola, a la Dalla, per exemple, encara ho fan, la Dalla, jo diria que Dalla no. Que passa que és un concert i el que han fet així és anar en un paper, però això en viu, el que és versador no va amb un paper, no va amb la xulla, ho fa, és este, el versador. Ara hi ha una resposta. I esta retronxa o tornada que es fa al final sempre és repetida igual. Això ha existit a Elx. És una manera en què es cantava l'Aguilando. Els quadrills aguilanderos tenien aquesta estructura. Una estrofa, l'últim vers de l'estrofa repeteix el cor i després afitgen 3 cançons, records, per dir-ho d'alguna manera, que sempre és igual. Esta forma de cantar a Múrcia, a Almeria, a la part de Granada del Nord, el que és la Múrcia irredenta que dic jo, l'Andalusia que parla murcià i no parla andalús, és viva. Són formes que són vives. Bé, després hi ha una de les característiques que van descobrir fa temps que es diuen les cantares de la Pandorga de Villena. Això emparenta amb els simbombers mallorquins, que també solen versar amb la simbomba. Així en valencià diem Pandorga i en el castellà de comarques com la de Villena també diuen. No he trobat vídeos, evidentment, precisament perquè mon germà el calabassa que tenim se l'han portada també per fer una cosa d'estes, però una mostra perquè vegeu una quarteta i una quinteta. Es posen 2 persones enfront, una a l'altra, i van en la Pandorga, que és gegant, con la que tenen els sonadors de Mutxamel, o més gran, a terra, i van picant-se. Així realment no hi ha molt de pique. En la primera realment estan cantant temes del Nadal, però en la segona sí. Era un matrimoni y ella, la dona le diga, ay, amor mío, come y bebe, y en mí no tengas sospecha que me tienes, o ella, que me tienes tan seguro, ay, como el agua en una festa. Precisament una cançó que en valencià existeix, més o menys, l'aigua en una cistella.
diu, ai, amor mío, convive. Veus una de les coses més boniques que en esta recerca hem trobat, que a Villena, per exemple, s'estira a cantar per Simbomba. També s'estira a Jerez de la Frontera, també ja fan aquesta tradició. Es posen dos, taca-taca-taca-taca, allà en la Pandorra i fa. I vaig acabar. Una de les formes que hi ha viva i que comentava en l'article és esta que es fa a Benidorm, que es diuen les copletes. Este home no està al dia de la festa, però este home tots els anys, en la segon cap de setmana de novembre, el poden veure a Benidorm. Para ser madre de Dios fue escogida esta princesa entre todo el universo por la alta providencia, por la alta providencia. Si van a les festes de Benidorm, els recomano per veure el que era Benidorm i el que encara, no sé, jo he viscut allà 3 anys i he sentit que és Benidorm. Bueno, tinc un company que és benidormer, precisament, que està aquí, que és Joan. Jo una de les coses per saber què són els benidormers, no?, és anar a les seues festes de la Mare del Sufragi, allí a l'església, al segon cap de setmana, i veure aquesta tradició. Està així, a més, allí sí que se pot sentir el valencià, i pugen a l'escenari molta gent benidormera. Este home està cantant el romanç. El romanç és una cosa que ha quedat fossilitzada, que són copletes que tot el món sap, i es canten en castellà, però després comencen a versar en valencià. I és un goig de veure-ho perquè veus la benidormeria encara viva. Este home encara viu, ha estat 25 anys cantant-les i encara fa. A Saló, agost, que la tenim ben a prop, es fa una tradició molt pareguda, estic acabant, i es fa també el conill, que és l'últim dolçainero, xalamiter i tabaleter tradicional que queda per via tradicional, acaba això, perdó, és el que amenitza estos cants. Així el que fan és que és també per a la Mare de Déu i per a la Reina Mora, que és una festa que fan a final d'any i és recomanable per a veure. I aquí hi ha persones que van en paperet o no van en paperet, però li versen als dos càrrecs festers. Quartetes. Bé, esta és la melodia que s'utilitza, una de les dos. Estos són els càrrecs festers, que apareixen vestits de mono i de mora el dia de les danses. Durant 7 dies ballen les danses i el dia 28, la vespre, se li fa este cant. La modalitat que hi ha a agost, que és viva, sobretot dones, però ara últimament també n'hi ha d'homes. Ai, perdó, això. I ja acaba en la mostra que es fa a Xaló, al Marquesat. Molt d'una... com si Victorieta anava vestida de fantasia, mireu aquestes que van totes entofiades, mudades i perifollades. A més són conegudes nostres perquè per a elles cantar la Mare de Déu és un acte de respecte i van les dones molt ben mudades i li canten. Aquí ja s'ha perdut la tradició de la xalamita i el tabac i han substituït la música per la banda. La dona que hi ha darrere li diuen Pepita i esta dona canta per guajira colombiana. No està encantada, Aleluya.
tan coralitzat, perquè ja la tradició s'ha perdut, en concret la que està cantant pertany a una coral, però bé, la qüestió és que la tradició és viva i si allí es poguera fer un intent de recuperació no costaria molt, perquè és coneguda la tradició. I aquest és el repàs que hi ha al Fur valencià. He posat dos exemples d'un novillejo que va fer el Santapolero, perquè veig en l'estructura, para que todos se fijen, virgen. Alerta en esta parábola. En Dios que da gloria tanta, santa. Aquí llegaste en concreto, Loreto. Y ahora estas tres parábolas serán las tres del final. Y en pago de tu amor completo, mis cantos te ofrezco y doy en este día de hoy, Virgen Santa del Loreto. Ya un enllaç que no posa brillar l'intent en Sud-amèrica, cantat per Ovillejo. I l'últim que volia posar és el que no posaré simplement explicar, que és la jota, o la cota, que és una altra de les tradicions. Explica Fregina que a les Terres de l'Ebre, precisament a les 4 comarques de l'Ebre de Catalunya, es fa per cota. Es feia per cota per 4, per quarteta, ara es fa per sexteta. Però aquí al País Valencià ha quedat una tradició en alguns pobles que és l'acotar-se. Acotar-se és un canta una quarteta i l'altre li encanta una altra. Possiblement s'ha quedat ritualitzat com a Eivissa, on ja les tenen memoritzades, però era, per exemple, a Tàrrega era costum d'un cantava una cançó i l'altre li contestava, la dona i l'home. I és una altra de les tradicions que ha quedat. I això és el repàs que he fet, i espero que no s'hagin avorrit molt, perquè, mare meva, a quina hora s'ha fet. Això és.